Senyores doctores, senyors doctors, asseieu-vos. Es declara oberta la sessió. La senyora secretària general de la Universitat, doctora Laura Román, llegirà l'acord que ha pres per unanimitat el Consell de Govern i que dona lloc a aquesta solemníssima sessió. Sisplau. Gràcies, rectora. A proposta del professorat de l'àrea de didàctica de les ciències socials de la Universitat Rovira i Virgili i amb el suport de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia i dels Departaments d'Història de l'Art i de Geografia, el Consell de Govern, en sessió ordinària del dia 18 de juny de 2019, en consideració als mèrits que concorren en la senyora Pilar Benejam i Arguimbau, aprovar concedir-li el grau de doctora honoris causa per la Universitat Rovira i Virgili. Tarragona, 29 de novembre de 2019. A continuació, el doctor Antoni Gavaldà anirà a cercar la doctoranda i l'acompanyarà davant de tots els presents. El padrí de la doctoranda, el doctor Antoni Gavaldà, té la paraula per fer la lloança. Rectora magnífica, autoritats acadèmiques, doctores i doctors, professores, estudiants i ciutadania tota. Se'm fa un honor molt gran en encomanar-me l'oració laudatòria de la doctora Pilar Benejam Arguimbau, encàrrec que intentaré complir amb el més gran respecte i també afecte vers la nostra institució. Avui la Universitat Rovira i Virgili presenta a la comunitat universitària la incorporació en els seus rengles acadèmics de la professora Benejam, bastió reconegut en el món de l'ensenyament català i espanyol com a pedagoga, geògrafa i didacta. La doctora Benejam ha estat postulada com a doctora honoris causa, com s'ha dit, a iniciativa de l'àrea de didàctica de les ciències socials, avalada per la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia i pels departaments de Geografia i pel d'Història de l'Art, d'Història i Història de l'Art. Ho ha estat per una trilogia de camps del saber interrelacionats en els que ella ha incidit al llarg de la seva vida acadèmica. Pilar Benejam és una científica social pràctica. És reconeguda en la formació del professorat en tots els àmbits i nivells i en el propi i genuí de la disciplina que ens ocupa. En el primer camp, la seva aportació s'ha basat en postular per un professorat competencial, amb la finalitat d'ajudar els alumnes a un ensenyament eficient, operatiu. En el segon, en el de didàctica de les ciències socials, la contribució ha estat en ajudar a construir un corpus científic per una àrea de coneixement nova. Amb dues qüestions, en el fons, impliquen intentar solucionar el que la doctora Susana Priest es preguntava. Què tenen de científic les ciències socials? Responent-se que entendre per què les persones tenen determinades opinions és sorprenentment difícil. Indicava que l'objecte de les ciències socials implica la valentia de relligar moltes entitats abstractes, com valors i cultures, tot i que els seus mètodes no sempre inclouen medicions o experimentació. Amb aquesta actuació es buscava el desenvolupament integral de les capacitats dels alumnes, tals com saber veure, pensar, gaudir i saber experimentar la passió per allò que és bo o és vell, vell en ve alta. En aquests àmbits, el tractament del medi agafaria preponderància. Benejam en fixar la interpretació més solvent. Argumentar que era un concepte dinàmic que variava segons el problema i canviava amb el temps. No seria, per tant, ni la realitat ni l'espai immediat, ni el món més proper. Tampoc seria la localitat, la comarca o el país, encara que inclouria elements de tots ells, però també d'altres realitats espacials i territorials ubicades en altres escales. El definir, en definitiva, com el context en el qual les nostres actuacions tenen lloc i significat. Així, per l'estudi del medi propugnant seguit d'actuacions, la formació del pensament i la comprensió dels alumnes en el sentit de no parar-se només en els objectes o fets familiars, la preparació per a futurs alternatius, per al poder ser, i gestar el compromís perquè els problemes es poguessin tractar a diferents escales territorials, tot i que el nivell d'aplicació sovint hauria de recórrer a exemples i situacions pròximes i reals. D'aquestes vies sorgirien els treballs sobre les sortides, reformulant el que s'entenia per una observació directa, pel fet que el mètode inductiu, basat en l'observació de les coses o en l'experimentació, no podia garantir un aprenentatge correcte, ja que l'alumne, quan observava, veia el que ja sabia. Veia el que volia veure,
o veia allò que per ell tenia sentit. D'aquí que si es volia aconseguir nous aprenentatges, calia guiar la mirada per tal que l'alumne se n'adonés del que no veia, que ho veiés i ho interpretés. En aquest context, la doctora Benejam s'implicà en la formació del professorat i de com ensenyar a ciències socials que fossin vives. La Llei General d'Educació dels 70 aportà possibilitats de renovació. Ben aviat ajustar com havia de ser la geografia, trencant els tòpics imperants d'una geografia de tot, enciclopèdica i descriptiva, que parlava de cada lloc i dels seus productes. Alhora, postulava que l'ensenyament d'unes ciències socials que ajudessin l'alumne a conèixer, a comprendre i actuar en el món que li havia tocat viure, marcant com a objectiu ajudar-lo perquè arribés a qüestionar i interpretar les raons o interessos que han fet que el món sigui com és i no d'una altra manera. I tota aquesta feina desenvolupada al llarg de tants i tants anys s'hi sumen els reconeixements. En són exemples la medalla de bronze de la Universitat Autònoma de Barcelona, concedida als signants del Manifest de Bellaterra del març del 1975, reclamant una universitat nova en una societat democràtica. El Premi Ramon Llull, el 2003, concedit pel Consell del Govern de les Illes Balears, i la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya, el 2004, en ambdós casos pel reconeixement d'una vida dedicada a la docència i a la formació del professorat. O el Premi Jaume Vicens Vives, el 2004, a la qualitat de la docència universitària, atorgat per les universitats catalanes, que hi diria afegir-hi molts altres premis, si té alguns. El Premi Catalunya d'Educació, el Premi Emili Darder de l'Obra Cultural Balear, el Premi Nacional Mestre 68, el Premi Marta Mata d'Educació del Departament d'Ensenyament, el Premi Actuació Cívica de la Fundació Carulla i el Premi Bartomeu Picornell a la millora de la qualitat educativa i, darrerament, filla il·lustre de Ciutadella. N'hi ha tants que detallava algun lloc. Acabaria indicant que la senyora Pilar Benejam té una trajectòria professional molt sòlida, feta de compromís i coherència. Un compromís ètic, ideològic, polític i professional amb la formació de persones. I una coherència rocosa vers les seves idees i la seva pràctica, model de mestres. Rectora magnífica, en la mesura que m'ha estat possible, he exposat la vida i obra de la senyora Pilar Benejam. Crec, doncs, haver dit prou perquè amb la vostra autoritat li sigui atorgat el reconeixement dels seus mèrits. Per tant, rectora magnífica, us demano que us digneu nomenar doctora honoris causa a la senyora Pilar Benejam Arguimbau i incorporar-la a la nostra universitat. He dit. Una vegada conferit el grau de doctora, té la paraula la nova doctora Pilar Benejam perquè pronunciï el seu discurs. Bon dia a tots. Magnífica rectora, senyora Maria José Figueres Salvat, il·lustríssims membres del Consell de Govern de la Universitat Rovira i Virgili, moltes gràcies per otorgar-me el gran honor de poder formar part del vostre claustre universitari. També vull fer un agraïment a la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia, al Departament d'Història i Història de l'Art i a la Facultat de Geografia i Turisme per haver recolzat la meva candidatura. El meu reconeixement immens al doctor Antoni Gavaldà per la presentació que ha fet amb tanta generositat dels meus possibles mèrits. Amb el doctor Antoni Gavaldà
Comparteixo l'interès per la didàctica de les ciències socials i tenim una antiga i sincera amistat. Sento que repetiré algunes coses de les que he dit, però sempre deim que s'aprèn per repetició. El que passa és que s'han de repetir d'una altra manera. Així que vostès disculparan si ho senten dues vegades. Bueno, faig una salutació molt cordial a la rectora, a les autoritats acadèmiques i al professorat de la Universitat Autònoma de Barcelona, on he treballat 33 anys i que han tingut la gentilesa d'assistir en aquest acte. Gratitud que faig extensiva a autoritats i professorat d'altres universitats en les que he col·laborat, com la Universitat Ramon Llull i la Universitat de Vic, entre d'altres. I institucions tan estimades com Rosa Sensat, la Fundació Artur Martorell i els diversos moviments de renovació pedagògica. En aquesta sala també hi ha un grup d'assistents que ha vingut de les Illes Balears, format per autoritats del govern insular de Menorca, de l'Ajuntament de Ciutadella, juntament amb familiars, companys i amics. On diu que les persones som, en part, resultat dels nostres paisatges. I en la meva identitat es fonen en perfecta harmonia les terres i persones de Menorca amb les terres i persones de Catalunya. El meu profund agraïment a tots. Una salutació vull fer molt especial i personal a la doctora Teresa Codina per voler estar present avui en aquest acte. Ella sap que la considero una de les meves mestres, juntament amb Marta Mata i amb Enric Lluch. Cap d'ells em van tenir d'alumne a classe, però sí que em van formar amb el seu exemple. La Teresa era directora de l'escola Talita, la primera escola on vaig fer docència, i que juntament amb l'escola Costa i Llobera, va ser a on, després de tres carreres, vaig aprendre realment a fer de mestra. Finalment, una salutació molt cordial a totes les persones presents, familiars, companys, amics, antics alumnes dels que vaig aprendre tant. I gràcies per la vostra companyia. Des de molt jove m'ha dit, tu què vols ser? I jo sempre de lo mateix. Jo sempre he volgut ser una bona mestra. Però ser una bona mestra no és fàcil, perquè no és un estat. Ser una bona mestra és una aspiració, perquè mai se'n sap prou. Un mestre, una mestra, és una persona que educa ensenyant, per tal de posar els alumnes en contacte amb el coneixement, però al mateix temps, per que aprenguin a ser ciutadans d'una societat que voldríem que realment fos democràtica. La democràcia que volem es basa en el reconeixement de la dignitat de tota persona humana. I per això tots els ciutadans tenen el dret de rebre una formació de qualitat. I aquesta formació de qualitat està basada en la possibilitat de decidir de forma entenimentada i lliure, en el respecte per la igualtat de drets i de deures i en la participació responsable o solidaritat en l'acció. Per ser coherent amb això que he dit, me sembla que els mestres han de saber i han de saber fer. Antoni, ja ho he dit. Bé, saber no és fàcil. Els mestres, per saber què han d'ensenyar i per quines profundes raons, han de buscar resposta en el camp d'un coneixement i també de la seva epistemologia, per poder així arribar a entendre que el coneixement és un producte social que es va construint en el temps, que és relatiu, que pot canviar, que el coneixement és complex perquè en tot coneixement intervenen moltes variables, que el coneixement s'ha de justificar en raons i que aquestes raons són diverses. Totes no tenen la mateixa verosimilitud, ni tampoc el mateix valor. I algunes raons són molt intencionades.
També han d'entendre que el coneixement admet alternatives, que es poden trobar noves formulacions interessants, no per la seva novetat, sinó per la seva més gran adequació. I els alumnes han de saber que hi ha encara moltes coses per fer. Actualment, les propostes derivades de l'escola de Vygotsky ens han ofert una magnífica síntesi i hem treballat amb el supòsit que el coneixement és alhora una constructa social i una reconstrucció e interpretació personal. També hem entès, com ha dit el doctor Antoni Gavaldà, que el llenguatge és la forma inevitable de la vida mental. I, per tant, hem vist la importància de la comunicació. I actualment, com que sempre hem d'aprendre, estudiem amb interès, però amb certa prudència, les aportacions que venen de la neurociència, perquè n'hi ha algunes que fan patir. Però per saber què necessiten els alumnes, també cal tenir present la rellevància que tenen les dimensions emocionals o afectives dels infants. No només dels infants, sinó dels joves i dels altres alumnes, potser no tan joves. El camp emocional va necessàriament integrat en la dimensió cognitiva i amb el comportament. Actualment es fan molts estudis sobre les emocions i sobre els sentiments que ens aporten coneixement. Però mirin, penso que els mestres, quan han desitjat ensenyar bé, sempre han sabut que ensenyar és un acte de respecte i d'estimació. El que necessiten els alumnes ens porta també a considerar la rellevància de l'equip de professors i de compartir i treballar amb un projecte comú. Això és important per no desorientar els alumnes i per multiplicar l'eficàcia de la nostra acció. Les escoles d'educació infantil, de primària, els centres de secundària, els programes de formació de mestres, els cursos de doctorat i, en fi, jo diria que totes les empreses de qualsevol nivell de docència suposen la participació d'un equip en un projecte que és comú. Ara que ve a tomb, potser cal recordar que la manera actual d'accedir a un centre o un programa educatiu, a què parlem en termes empresarials, en diríem selecció del personal, m'assembla que no afavoreix gaire la formació d'equips. Potser ens ho hem de replantejar. Els mestres acceptem que hem d'ensenyar ara i aquí per un futur molt incert i que hem d'assumir aquesta inseguretat i sentir-nos bé en el punt de conflicte a mig camí, amb el convenciment de que si ensenyem el millor que sabem i podem, els alumnes sempre aprenen molt. En qualsevol cas, al capdavall, els mestres assumim que els alumnes faran de la seva vida el que voldran i el que podran. Els alumnes, precisament, ens han fet persones lliures i escolliran el seu camí. Tanmateix, sabem que podem donar-los molts elements per fonamentar i enriquir les seves decisions. Jo penso que el bagatge que s'emporten els alumnes de totes les edats del seu pas pels centres docents és la petjada que els hi ha deixat la relació amb els seus mestres i amb els seus companys. La recerca il·lusionada de buscar la veracitat. L'experiència d'un tracte exigent, però ple de respecte. L'experiència gratificant del treball ben fet, tant individual com compartit. I la vivència d'uns valors que potser no sempre són els socialment més freqüentats, però que tanmateix són desitjables. Magnífica rectora, sóc plenament conscient del gran honor que em feu a la concessió d'aquest doctorat. Us agraeixo molt, en nom meu i de tantes i tants mestres que han cregut i creuen en la dignitat i en la rellevància social i acadèmica de l'educació. Per la meva part, aquest honor em dona molta esperança. Moltes gràcies.
Avui tenim el goig i l'honor de poder investir a la doctora honoris causa Pilar Benejam, mestra, pedagoga, geògrafa, que al llarg de la seva extensa i prolífica trajectòria ha posat en valor la docència en àmbits de l'educació bàsica, secundària i també la universitària. Per això vull agrair al professor Antoni Gavaldà, que ha actuat com a padrí, l'excel·lent lloança que ha fet de la doctoranda, però sobretot vull agrair-li el fet de donar-nos l'oportunitat avui i aquí de poder retre aquest sentit homenatge en forma d'investidura com a doctora honoris causa a una persona que ha treballat amb verdadera vocació i passió en la didàctica de les ciències socials i en la formació del professorat. Aquests són els dos camps que han centrat l'activitat docent i investigadora de Benejam, que no entén una sense l'altra. En paraules seves, no es pot millorar la didàctica d'una matèria sense tenir en compte la formació dels mestres que han de fer possible una reforma qualitativa de l'ensenyament. També vull aprofitar l'ocasió per agrair la presència de dos companys rectors, la doctora Margarita Arboix, de la Universitat Autònoma de Barcelona, i el rector de la Universitat Ramon Llull, Josep Maria Garell, que han volgut acompanyar-nos en aquest acte, juntament amb una destacada representació de les Illes Balears, que és d'on és originària, com ens ha comentat la Pilar. Benvinguts tots a la nostra universitat, a la vostra universitat, a partir d'avui i per sempre. No conec suficient la Pilar Benejam, més enllà de les breus converses que hem tingut prèviament a la seva investidura i de les referències que m'han arribat a través del mateix padrí, algunes lectures d'obres seves, entrevistes i textos diversos. Però crec que no vaig mal encaminada si destaco tres aspectes de la seva persona que han estat una constant al llarg de la seva trajectòria. La primera és la visió de futur. Aquesta mirada crítica, analítica i profunda que sempre l'ha caracteritzada i que li ha permès ser una dona avançada al seu temps. Recordem que Pilar Benejam té 82 anys i que encara avui continua sent sol·licitada per impartir xerrades i conferències o per investir-la, doctora honoris causa, com és el nostre cas. Un altre aspecte que m'ha semblat congènit amb la Pilar és la importància que dona educar en valors, uns valors que nosaltres volem insistir dintre de la nostra universitat que cal recuperar i els tenim com a missió al nostre equip. Diu Benejam que no hi ha democràcia sense els coneixements que permeten entendre el món i destaca la llibertat, la igualtat, la participació i el compromís socials com els principis de la democràcia i l'educació. La llibertat en educació entesa com la capacitat de pensar per un mateix i decidir. La igualtat d'oportunitats i d'una escola per tothom entesa com un servei a la societat o com un servei públic. I la participació i el compromís social entesos com a principis que demanen coneixement, responsabilitat i acció. Moltes felicitats, Pilar Benejam. Des d'avui, la Universitat Rovira i Virgili és també casa teva. I sàpigues que ets la setena dona de 45 doctors honoris causa de la nostra institució. Un greuge que a poc estem mirant de corregir. I a tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció.